fer perquè és una bona causa i és un, bueno, per la mainada, per la gent que ho necessita, no? I portar una miqueta d'ambient, no? Perquè la gent es motivi a portar aliments i fer el canvi d'aliments per llibre. No costa res col·laborar, perquè hi ha moltes famílies que ho estan passant malament i mira, si puc ajudar amb alguna cosa, doncs... D'acord, molt bé. Mentrestant, per explicar aquest conte necessitarem l'ajuda de 6 nens o nenes, que hi ha voluntaris. Tots els aliments recollits avui aniran al CDA, al Centre de Distribució d'Aliments d'aquí de la ciutat de Figueres, que subministra aliments no només a la ciutat de Figueres, sinó a tota la comarca. Amb el temps perdut i se'ns adormien les cames, no en fem tenir el gust del petó d'una cambrera estrella. Tu, pallasso, tu, balcón, un trapecista, en tu habitació... Molta gent m'ho pregunta, que per què... Si nosaltres venem llibres, per què ens regalem i en canviem? Això és foment de la lectura, això és sembrar. Més lectors tinguem, més gent s'engresqui i llegir, sigui per lo que sigui, perquè l'han canviat per un paquet de macarrons. Això en un futur serà positiu per tot. Bueno, voldria agrair, primer de tot, començant per ordre, a tota la gent que ens ha portat llibres, que ens ha permès fer aquest intercanvi, després a tota la gent que ens ha ajudat avui a que això sigui un èxit i tirar-ho endavant, perquè evidentment dues persones només a la llibreria hagués sigut impossible, des dels músics, artistes, l'animació, el País de Xauxa, tots els que han vingut avui i sobretot també tots els voluntaris, els de l'Escola La Salle, el grup de voluntariat de l'Escola La Salle i de l'associació Casa Meu, que sense ells no hagués sigut res possible. La valoració del dia ha estat molt positiva, tant amb el que ha sigut la recollida d'aliments, sinó a més també per la participació i la gent que s'ha involucrat al llarg del dia. Estem molt contents de tot el que hem recollit, de tothom que ens ha vingut a ajudar, de tota la gent que ha vingut a buscar llibres. Per nosaltres ha sigut un èxit. Calculo que hem donat poder entre 2.000 i 2.500 llibres i recollir... És difícil fer una valoració perquè està tot molt ben encaixat, molt ben guardat, però hi ha hagut un volum important d'aliments.